Pràcticament tots els turistes que trobam avui a l'aeroport de Sant Joan, tant a l'interior com a l'exterior del recinte, porten mascareta. Només se la treuen quan no hi ha més remei. En general, comprovant que coneixen la normativa que obliga a portar-la. Since yesterday, I think. Sí, des d'ahir. Ho vàrem sentir a la televisió. Si faig esport i vaig a córrer, hi puc anar sense, com també a la platja, però en espais públics l'he de dur. Molts d'ells estan d'acord amb la norma i diuen ser conscients del perill que ha suposat el coronavirus, com aquesta família polonesa que arriba de Varsovia. És més segur. Hi ha molts turistes que venen aquí. És el millor per a tots si tothom la du. I a més d'estar-hi d'acord, demanen que la mascareta s'usi bé. Hay gente que lo usa con la nariz por debajo, lo cual es lo mismo que nada. D'altres la caten, però no la comparteixen. Estás en la calle y estás solo, no lo veo imprescindible, pero bueno, si lo obligan, pues nada, habrá que hacerlo. It was kind of surprising. Ha estat una mena de sorpresa. Han de viure amb això, però no n'estan contents. N'hi ha que veuen els pros i els contres. Té dues cares. Per una banda, si la gent fa bogeria, s'està bé per seguretat. I si està de vacances, tranquil, no està bé. I també trobam els que creuen que això afectarà les arribades de turistes. Conec molta gent que rumia si venia o no. Això sí, cap turista dels que hem entrevistat diu haver-se replantejat les seues vacances per la mascareta, tot i que algun diu que en el futur ho podria rumiar. Si que estic tot el dia amb mascarilla, lo mismo me lo pienso y me voy a otro sitio que todavía no. El que comproven que saben és la sanció. Fins a 100 euros per no portar-la on és obligatori.